L'Anna tenia ganes de fer un viatge amb el Guillem i com que els amics i la família li van fer un regal pel seu 70 aniversari, va decidir fer el Canal del Midi pels voltants de Carcassona. Uns dies abans, l'Eli i el Jordi es van incorporar al viatge i van començar a intercanviar-nos fotos dels preparatius de l'equipatge culinari i altres. I ja ens tens tots camí de Carcassona, l'11 de juliol del 2022. A l'hora indicada ja estem al canal, a Carcassona, esperant que ens deixin entrar al vaixell, però encara han de fer la neteja. Un cop ens han ensenyat com manegar el barco, l'Anna assumeix ser la capitana, aclamada popularment. Aquesta primera nit la passem amarrats al lloc de sortida. Sopem tranquil·lament i de tant en tant, des del vaixell, veiem com passa un tren. A 4:15 del matí iniciem el nostre periple pel canal i el primer vaixell que ens creuem ja és tota una dosi d'emoció. Més endavant també ho tindrem al passar la primera resclosa i el primer pont. A les rescloses tothom tenia la seva feina assignada i el Jordi sempre a proa manegant-se amb els caps. En algun moment l'Octavi, amb una mica de canguelo, s'atreveix a portar el timó, però tan bon punt hi ha una complicació, li passa el timó ràpidament a l'Anna, la nostra capitana. A la teva dreta tens Carcassona, eh? Ara ens toca passar a l'aqueducte, que passa per sobre del riu Urbiel, just abans de Trebes. I si veus que se't desvia, acceleres una mica, a lo millor. A la tornada, en Guillem ens filmarà aquest mateix tros fet en bicicleta. I arribem a Marsalleta, amb el vaixell amarrat i encarat a l'est. A la nit decidirem què i com farem demà per iniciar la tornada. A la cuina, l'Anna i l'Eli són les reines del mambo. Elles ens preparen el sopar. Abans, però, fem un pica-pica mentre esperem que caigui el sol. I planifiquem el dia de passat demà que veurem el Castell de Focs. A l'últim sospir de la nit i en el primer alè del dia
els teus llavis quan badallis, compta amb mi. Ens llevem i fem la maniobra per poder encarar el vaixell en sentit contrari i iniciar el retorn a Carcassona en 2 dies. I si la boira entera els vidres dels teus somnis, quan no els trobis, compta amb mi. Bueno, què, com va això? Sí. Va bé? Sí. Us ho esteu passant bé? Sí. Adéu, sí. Adéu. El Guillem, no sé quina cara, fa una cara que està cansat, eh? De seguida ens trobem amb les tres rescloses del molí de Treves i després d'intentar amarrar el moll per tal de proveir-nos d'aigua, ho fem en un indret del poble just passat un puntet. I el primer que fem és anar-nos a refrescar a una terrassa. La calor que fa és terrible i el sol abrasador. Prop de les 8 de la tarda, quan el sol ja no crema tant, en Guillem i l'Octavi es van a fer una volta en bicicleta pel costat del canal. El canal que passa per sobre d'un riu sense el canal, i això és el riu. El canal i l'altre costat del riu. I ara, si continua recte, 1 quilòmetre al parall, arribes a Treves, que és el poble on avui hem amarrat. De nou passem per l'aqueducte, aquest cop en sentit contrari. Aviat ens trobem amb la resclosa de Viladobert. En algun moment ens trobem amb vaixells molt llargs, que suposem que deuen ser habitatges flotants.
En arribar a les rescloses de Fresquel, ens hem d'esperar a que surtin els que van en direcció contrària i aprofitem per posar la taula a l'ombra i fer un petit refrigeri. Ara, amb una certa experiència, podem afrontar el pas a les rescloses amb una relativa comoditat i coordinació de tots els membres, dirigits, això sí, per la nostra capitana. Adéu! No havia vist això. Passat-ho. I superades les rescloses de Fresquel, ja només ens queda la Sant Jan, la qual la passem no sense abans haver tingut un petit ensurt en enganxar-nos l'hèlix en unes branques. Arribant a Carcassona ja veiem amarrats molts vaixells en punts estratègics per poder veure el castell de focs d'aquest vespre. I la tarda esdevé un moment de relaxació i adient per fer la bugada. Avui se'n recordaran de tu, quan tornis. En Jordi ens busca el millor lloc proper per poder veure els focs i cap allà que ens hi anem.
el Davi. Què, Davi, agafa-la tu ara i segueix girant, segueix girant. Ai, que s'ha quedat, Jordi. Vale, doncs ja està. Apretes per aquí.